estic a l'antic comtat d'Urgell i el comte que va estar a punt de ser rei, que el van matar els espanyols si no va poder ser-ho, us diré un poema que he dedicat al meu germà. La farsa de Caps i el comte d'Urgell. El rei Martí, que fins escapçant la nissaga catalana, príncep Martí, tanmateix la veia sant Luri present, malabaranys assegura la terra. Maldestres maquinacions en patien tots dos. Allà en farsa Caps, Mallorca la silencien. Principat no bava boca, València, Aragó. Prenent paraula malament forasters, és la fi del rei Alma, maleït sieu, que heu venut la nostra terra. Compte, compte, que pas has assolit corona, que pas tan estornitzat i en no res i sense força et quedes, l'amidament t'ha fallat. Aquí teniu la nostra pàtria, pagueu bé la traïdora, catalans us han venut, aquell rei i de les Espanyes, pagueu catalans, pagueu, sieu per França o pels espanyols, que el vostre futur és perdut, altres medren butxaques. Temps t'engalipadors i enredaires, el parany interregne és servit. Aristocrates sorneguers engrapen, es baletegen i funyint destins. El comte d'Urgell en armes s'alça davant tant ultratge, amb intrigues, traïcions i maquiavèliques conspiracions. Xipolls de sang i plors regna a la terra, fixudes cadenes i esbutxades hi són. I el rei Jaume dissortant no es ven, rei o res, com digués sa mare, un engarraixolat a Xàtiva entre barrots, l'altre endolada a convents a Faranya. Que hi ha prou d'estavecs i rossecs, escaparracat i espendolat d'ànima i cos serè. Ens volen rangs, aixalats, i assemblar la contrada. Malsó fidel en cuita i guaita malaurances maldaré. Compte, gran compte, compte, que pas has assolit corona, que pas t'has tan engronitzat, en no res i sense força et quedes, l'ànimament t'ha fallat. Balaguer, amb vocació de cap del regne del reialme, resta en flames, perint, colgant castell palau, tot a xerrai, eixamint, esllomats de passants greixelles. I ara, estralls de la dissort i batacades en farem, esclaten de nou lluïssors de les noves albades. Petit glossari. Escapiançant cap la descabatzar. Com veieu, és un poema, un gran poema, en honor del comte d'Urgell, que va parar al final engreixolat al castell de Xàtiva i allà va estar visquent durant 2 anys en plena misèria. Solament es veia un clot per sota que li passaven el pa i ell anava traient el cagarró per allà sota, i els soldats tots per fer-li la punyeta li van dir: i no sé per què estàs visquent tant, tu no saps que tota la teva família va morir el mateix dia que te vam engreixolar? O sigui que no tens res a fer. I el mateix dia, l'endemà mateix, el comte d'Urgell es va morir. Visca Catalunya independent! Cau un l'ou!